I anem allà a la pràctica, a veure com és la classe, la classe d'avui. Mireu, la classe d'avui, que és aquesta que hem vist aquí, aquesta, doncs, vista d'una manera més esquemàtica, la podem veure d'aquesta manera. Llavors, és molt més complex, abans. És a dir, abans, doncs, bàsicament, l'única cosa era el que fèiem a classe, i potser alguna cosa que podien fer els nanos fora de classe, i en canvi ara doncs, és molt més complicat perquè hi ha, mireu, hi ha això, l'EVA, hi ha l'EPA, hi ha el núvol o internet, hi ha això que són les xarxes socials, llavors és una situació molt més complicada. Si treballeu amb nanos petits, això no és tan important, perquè els nanos petits no tenen tant accés a totes aquestes coses. Però ja si treballeu amb nanos de 8, 9, 10, 11 anys, doncs això cada vegada és més important. Sobretot és que tenen un mòbil. Quan tenen un mòbil a la butxaca, comencen a accedir a tot això. Llavors en saben potser molt poc, però ja en saben. I fa 2 anys, entrevistant nanos de primer d'ESO, d'aquí de Catalunya, doncs el 70 o 80% tenien mòbil. I a partir d'aquí començaven a fer tot això. El mòbil arriba normalment al salt de primària i secundària. La primera comunió, el nano canvia de centre, es passa més estona sol, hereta un mòbil dels pares o d'un germà gran, i és la primera activitat que aquí comença. Això pot canviar, vosaltres ho detectareu, jo no, en els últims 2 anys no he fet un país. Llavors la qüestió és que, a més de... del que passa a l'aula i teniu doncs, totes aquestes coses que hi ha aquí al darrere. Llavors, a veure, què és això? Això és l'EVA. L'EVA és l'entorn virtual d'aprenentatge, és el Moodle. Quantes persones d'aquí tenen Moodle a la seva escola? Que aixequin la mà. Els que no aixequeu la mà no teniu res. No el teniu a l'escola. Ara em cau l'ànima als peus. Ja. El nostre no es diu Moodle. Eh? El nostre no es diu Moodle. No teniu Moodle, teniu una altra cosa. Tenim Suvita. Teniu? Suvita. Suvita. A veure, una altra cosa és que potser la paraula Moodle no us diu res, perquè els Moodles acostumen a estar customitzats i tenen colors diferents, i tenen noms diferents, però acaba sent el mateix. A veure, reconeixeu això? Aquesta forma, canviant el color, aquesta estructura d'una columna a l'esquerra, una part més àmplia aquí per penjar coses, reconeixeu això? Molt probablement, en qualsevol cas, la idea de fons és, al marge de l'espai que teniu a l'aula, teniu la possibilitat de trobar-vos els alumnes, de compartir amb els alumnes un espai a internet on hi teniu tots els alumnes, vosaltres podeu penjar una cosa, els pares fins i tot poden accedir-hi també en alguns casos. Sí? Teniu això? Vale. Doncs això és el que se'n diu un entorn virtual d'aprenentatge. Hi podeu fer, per exemple, exercicis, podeu enviar missatges, teniu un fòrum, sí? És així? Vale. Doncs això és el que se'n diu... entorn virtual d'aprenentatge, també plataforma en línia, etc. Llavors, la situació d'ara i del futur és que no hi hagi cap classe que no tingui aquest espai al núvol. Serà d'una manera o d'una altra, però serà així. I per què serveix això? Doncs mireu, serveix per poder penjar doncs, els documents bàsics de la classe, si un alumne està malalt i pot accedir ell o els seus pares... Serveix en els més petits perquè els pares puguin veure tot el que es va fent. En algunes escoles es fa servir així i amb els més grans ja són més autònoms i per exemple doncs, els exercicis els poden penjar allà, els poden penjar quan no tenim classe, per exemple. I és una cosa que jo crec que cada vegada es va imposant i és més estrany aquí a casa nostra trobar-te això que no ho tinc. Llavors aquí tenim una altra cosa que és l'entorn personal d'aprenentatge. Què és l'entorn personal d'aprenentatge? Doncs l'entorn personal d'aprenentatge és la llista de llocs que tu visites habitualment quan et poses a internet. Teniu una carpeta de favorits? Teniu uns quants llocs seleccionats? Hi ha un diari, una web que t'interessa per no sé què, una botiga, un blog d'un amic... Doncs això és el que s'anomena el vostre entorn personal d'aprenentatge. I això és
és una cosa que cada vegada és més important, això és una cosa que està relacionada amb llegir i escriure, eh? Per això us ho explico, perquè tot això està relacionat amb llegir i escriure. Per què és important? Doncs us posaré un exemple molt simple. Imagineu-vos el vostre metge de capçalera, el vostre metge de família, que m'imagino que és d'aquí Terrassa o d'aquí de la zona. El teniu, el visualitzeu, o la vostra metgessa. Suposem que sigui una persona gran, una persona de 50 anys o de 60 anys. Fa 30 anys, aquest metge vostre, com s'actualitzava? Com estava el dia? Enteneu? Com aprenia les coses? Per exemple, heu llegit avui al diari que han trobat un cas d'èbola nou, o que sembla que pot ser d'èbola, a Galícia. Doncs imagineu-vos, no, que trobes un cas aquí, m'he trobat amb moltes persones d'origen afroamericà, no, que poden haver acabat d'arribar de Guinea. Doncs imagineu-vos que n'hi ha una que, doncs, està enfebrada de molts dies i diu, bueno, pot ser un cas d'èbola. I el vostre metge de capçalera diu, bueno, doncs, i com funciona l'èbola? Jo no sé res de l'èbola. Com vaig a buscar informació? Si jo hagués passat fa 30 anys, com ho faria? Llibres. Llibres sobre l'èbola. Complicat, no? És a dir, què feia fa 30 anys un metge per estar al dia? Suposo que rebia una revista, no? La revista Metges de Capçalera de Catalunya, o Metges de Família de Catalunya, no? Potser anava a alguna trobada, alguna conferència, de tant en tant, a Barcelona, no? Un cop a la setmana potser es trobava amb els companys de promoció de medicina i parlaven, però poca cosa més, alguna trucada telefònica, si tenia alguna urgència, però res més. Avui què fa un metge per estar al dia? Què faria el vostre metge de capçalera si tingués algun dubte sobre l'èbola? Què faria? Internet. Internet, evidentment. No? Per tant, fixeu-vos que avui les persones podem aprendre moltes més coses fora de l'escola, fora del que seria els àmbits habituals. Això és una cosa acceptada per tothom. És a dir, cada vegada tots aprenem més coses fora de l'escola i tots tenim això, el que se'n diu un entorn personal d'aprenentatge, que és la llista dels llocs, la llista dels llocs on anem a llegir, on anem a compartir, on anem a buscar informació. Per exemple, doncs, vols celebrar, doncs, no sé, una festa, busques un lloc per anar a sopar. Vols que no sigui gaire car perquè tingui unes determinades característiques. Què fas? Truques amb algú, demanes, no, te'n vas en algun lloc d'aquests on hi ha tots els restaurants o tots els hotels, no? I busques la informació allà. Doncs això cada vegada és més important, és el que se'n diu un entorn personal d'aprenentatge, i el que cada dia s'està imposant és que els mestres hem d'ajudar els nanos a desenvolupar això d'una manera útil. Escolta, està molt bé el Facebook, però no és només per compartir fotos de l'última festa o de l'última peça de roba que t'has comprat. També va molt bé per buscar informació de matemàtiques, de socials, també va molt bé perquè puguis comunicar-te, doncs, amb altres persones que estan treballant el mateix. I això és el que cada vegada és més important. Però bé, i finalment tenim les xarxes socials, que cada vegada també són més necessàries i que funcionen amb llegir i escriure. Les entrevistes que vaig fer fa 2 anys, pràcticament tots els nanos tenien un grup de conversa amb tots els companys de l'aula, tots els companys de classe. De fet, el més habitual era que entre les 6 i les 7 de la tarda es comencessin a enviar missatges amb tot el que feien, el que estava previst de fer de la setmana que ve, per la setmana següent. No? Perdó, per la setmana següent o per l'endemà. De fet, per exemple, si havien de fer un treball en grup, creaven un grup i es posaven a ordenar-se el treball a partir de la conversa. Per tant, per resumir això, ja salto a aspectes més concrets i pràctics, doncs quan ens plantegem escriure avui, fixeu-vos que hem de comptar amb totes aquestes coses. Per tant, què fem a l'aula? Doncs bàsicament a l'aula parlem amb el nano, l'ajudem a escriure, vam quedar que ens posaríem a escriure a l'aula, per tant a l'aula ens posem, vinga, en parelles, en petits grups, ens posem a escriure, i els textos escrits, si els fem per exemple en paper, després algú els pot passar a digital i els pengem al núvol, en algun lloc on els puguem compartir tots, pot ser un Moodle o pot ser un Drive. A més, comencem a ensenyar als nanos
a utilitzar els recursos que hi ha a la xarxa, d'això en parlarem una mica, per exemple, utilitzar els diccionaris, utilitzar la informació que podem utilitzar per escriure. I també ens podem començar a plantejar doncs, el tema de les xarxes socials, el tema de fer servir el mòbil o no, coses que són complexes, però que són cada vegada el futur. Si treballeu amb nanos petits aquest problema no el teniu, però si hi ha algú de secundària, per exemple, aquest és un problema gros del futur. Una vegada parlàvem amb el Ramon Barlam, no sé si coneixeu el Ramon Barlam de Manresa, que és un gran professor que utilitza molt les tecnologies i que ell està convençut, com tots, que el futur és que els nanos facin servir el mòbil a l'aula, però que nosaltres els haurem d'ensenyar a utilitzar el mòbil. No? I em deia, diu, no, diu, hi ha moments terribles que no aconsegueixes de cap manera que els nanos et facin cas, que estan allà enganxats al mòbil i el que has de fer és, sisplau, aixequeu-vos tots, deixeu el mòbil al damunt de la meva taula i quan acabi la classe el podreu buscar, el podreu agafar, perquè si no, no hi ha manera que la classe continua. Per tant, el futur és que puguem utilitzar el mòbil i que fem coses amb el mòbil, però també que tinguem recursos els mestres per poder controlar aquesta situació. És a dir, ets de classe, per tant no has d'enviar-te missatges de WhatsApp sobre una cosa que no té res a veure amb la classe. Si em fas cas, tot molt bé, si no em fas cas, et prenc el mòbil i si continues així, doncs, no sé, buscarem mesures més expeditives perquè et comportis a la classe. Bé, aquí tenim unes transparències que no faré servir sobre com utilitzar tot això. I anem-nos-en, aquí teniu un resum de com funciona tot això en la pràctica. És a dir, perquè fixeu-vos, de tenir una aula despullada amb pocs recursos, hem passat una aula en què hi ha totes aquestes coses que he dit ara, i això és molt complicat. Llavors tenim l'aula física, les hores, que veiem els nanos cara a cara, tenim l'espai aquest al núvol, el Moodle, o el... com em deia? El Suvita. I llavors tenim això que en dèiem el llistat de favorits, tenim les xarxes socials o el WhatsApp, llavors la pregunta és com ho fem això? Com ho fem? Per exemple, jo tinc alumnes grans, jo tinc alumnes de 18 anys, el primer d'universitat, el segon i el tercer, no? A vegades venen de Girona, agafen un tren, fan una hora de tren, o venen de Terrassa, fan doncs això, 20 minuts de tren o 30 minuts de tren, i venen a sentir-me en una classe o a estar amb mi en una classe d'una hora i mitja a la universitat. I després tornen a agafar el tren i se'n tornen a casa. I ells tenen un Moodle o un Suvita perfecte on tenen tots els PowerPoints, tenen tots els articles, tenen tots els vídeos, no? Em poden escriure un correu electrònic, em poden preguntar coses en un fòrum i jo els responc, no? I jo em pregunto per què venen a classe. Per què es queden, per què no es queden a casa, per què venen a casa? Què us puc oferir de go perquè vinguin? Aquest problema no el tindreu vosaltres perquè l'escolarització és obligatòria i el nano vindrà, però jo crec que és una pregunta interessant. Què podem fer perquè els nanos estiguin animats a casa? I la meva resposta és aquesta, no? Interacció de qualitat. I el millor que podem fer a l'aula és interacció de qualitat. El millor que podem fer és crear unes condicions, és a dir, la meva pregunta, la meva preocupació és què puc fer perquè us sentiu molt còmodes i perquè us atreviu a preguntar-me tot el que voleu. I quines són les millors respostes que jo us puc donar i com podem dialogar aquí? Aquesta és la millor manera de plantejar les coses. Perquè les explicacions cada vegada tindran menys valor. El professor de física o el professor de socials et diu, per què he d'explicar no sé quin contingut de socials o de física, si resulta que hi ha un vídeo de YouTube que ho fa, com jo no ho podré explicar mai, perquè ho fa amb imatges, amb una simulació... És més fàcil que posi això, que els nanos ho vegin, i que jo després els ensenyi a entendre-ho, que jo dialogui amb ells i que els ho expliqui perquè ho entenguin millor. Però jo fer l'exposició, en algunes coses sí, però en altres és més fàcil recórrer a un recurs que hi ha a internet. Bé, per tant, l'aula és el lloc més important, després tenim aquests espais d'internet i la xarxa social, doncs, un interrogant perquè hem de veure. Anem a veure, posar-s'hi. Aquí teniu, per exemple, un espai, teniu l'adreça aquí, si voleu veure, això és del Jordi Joan, on ell, que és un professor de primària, treballava en fotografies, ensenyava als nanos
doncs, a utilitzar la fotografia. La fotografia, em sembla que ja ho vaig dir l'altre dia, és un element molt important. És a dir, jo si treballeu amb els nanos han d'escriure, treballaria amb moltes fotografies. Fotografies de textos, fotografies de qualsevol element de la realitat i que després els nanos expliquin la fotografia, que l'expliquin oralment, però també que l'escriguin. I aquí tenim un exemple, doncs, on hi ha diverses fotografies, ho podeu consultar. Després he posat moltes altres de fotografies, ja ho veurem. Però per començar a posar-se. No? Llavors, veure, què podem fer? La idea és escriure, que els nanos escriguin i que els nanos escriguin a internet. Llavors, la primera idea és que heu de tenir un lloc continuat. És a dir, el que no pot ser és que diu, bueno, doncs jo obriré un blog sol o sola. Malament. És a dir, tot el que jo he trobat a internet de les escoles és, per exemple, doncs, uns quants mestres que s'han posat d'acord, l'equip, que si sou, per exemple, dues o tres línies a l'escola, doncs ens posem d'acord i fem una revista, o obrim un blog, o tot el cicle, per exemple, doncs ens posem d'acord i fem, per exemple, doncs, unes entrades a EdWiki, per exemple, que després explicaré el que és el wiki per nens petits, no? És a dir, la idea és que hem de tenir un espai a internet continuat on podem anar fent coses. És a dir, si sou en una escola on, per exemple, hi ha una revista digital que s'edita un cop al mes i on tots els nanos hi poden escriure coses, és molt més senzill després desenvolupar una dinàmica de vinga, va, escrivim una notícia, escrivim un reportatge, fem una entrevista, que no passi us heu d'inventar una cosa vosaltres sols. Molt més difícil, en aquest sentit. Molt més difícil. Ho podeu fer, però és molt més senzill. I el que jo he trobat a secundària, els primers cursos de secundària, és que els centres on hi ha treball d'equip funcionen molt millor que si està sol. És una obvietat, és una obvietat, però també ja entenc que és difícil, depenent del lloc on és. Però bé, aquesta seria la idea. Un espai continuat, treball d'equip. Una altra idea molt important és treballar a l'hora de llegir i escriure. Treballar a l'hora de llegir i escriure. És a dir, la idea, avui, ara estem focalitzats en escriure, el nostre govern, el nostre departament d'ensenyament, doncs aquest any focalitza l'hora d'escriure, està molt bé, però fixeu-vos que no té sentit parlar d'escriure sense llegir, al revés, estem parlant sempre globalment. No? Per tant, a la xarxa, escriure és més important, però, evidentment, llegir també és molt important. El fet d'escriure inclou llegir. Una idea interessant és que fixeu-vos que abans d'internet era possible trobar-te algú que consideràvem culte i que només llegia, no escrivia. Una de les persones més cultes que conec, un bon amic meu, és una persona que pràcticament no escriu, només llegeix. Llegeix novel·les, novel·les i novel·les. Això a internet és molt difícil trobar. A internet has de produir contingut. Si ets una abella, has de produir contingut. Que només estiguis llegint és difícil de trobar. Per tant, això és interessant perquè afavoreix que hi hagi una tendència. Molt bé, aquí tenim diversos exemples. Aquí teniu, per exemple, a l'Escola Proa, que aquí a Barcelona, doncs una web de contes fets pels nanos. Amb un sistema molt senzill. Anem a veure si funciona bé internet. Trobem aquest on viuen els monstres. On viuen els monstres. Que van a l'espai Antàrtida i van a un planeta molt estrany. Van caminar pel planeta per veure què hi trobaven. Van arribar a una cova on hi havia un monstre que es va enfrontar molt. No us preocupeu que no us menjaré. El monstre que es deia Treta.
és que som d'Espanya, d'una nau. I per a necessitar la gent dels meus amics. Pare, podeu anar mirant. És relativament senzill. És relativament senzill. És un part que els nanos han llegit, probablement. Han fet un guió, el tenen escrit, l'enregistren, fan dibuixos, i llavors el mestre mostra això, munta això. Bueno, és un conte cortes, és una activitat relativament senzilla. A veure, Caldo té la seva petita complicació de muntar-ho, que pugem a la xarxa, però és una cosa relativament fàcil amb els nanos. L'escriptura pot incloure l'oralitat, també. L'oralitat a vegades és una falsa escriptura, és a dir, vosaltres podeu dir: mira que bé, fa una hora que parla i no ha tocat un paper. Sí, estic parlant, però clar, tot això que jo estic parlant abans ho he elaborat escrivint. Per tant, quan parlem d'escriure no estem pensant només en textos escrits, sinó que estem pensant també en l'oralitat. L'oralitat és més important a l'època d'internet. Més important que abans. Abans ja ho era, encara que no es treballés gaire. Però ensenyar a parlar i treballar la parla és molt important. Sobretot aquesta parla més formal, aquesta parla més continguda, amb un registre més culte, perquè fixeu-vos que els nanos a internet escriuen i llegeixen més i no parlen tant. Si es passen dues hores, probablement no parlen tant. I en canvi, per això es considera que la llengua oral és molt important. Anem a veure més exemples. Aquí teniu un altre exemple, teniu un vídeo aquí. Aquí són fotografies probablement fetes a l'Aquàrium de Barcelona. Suposo que es van fer una visita a l'Aquàrium de Barcelona. I aleshores van imaginar una història basada en els peixos, els taurons i els fantàstics animals que surten allà. Això és de l'Escola Fort Piano, d'aquí a Barcelona també. Però són exemples que he trobat a internet, que vaig trobar ahir a la tarda. Algú sabia que ja són escoles on treballen d'aquesta manera i per tant les vaig anar a buscar, però són coses relativament senzilles. Aleshores, no hi entro en aquest perquè tenim poc temps, però anireu trobant una història feta a partir de fotografies i petits textos que hi ha. Aquí tenim un vídeo divertit, també, una activitat, en què veieu també... Estic buscant coses de nens molt petits. Quan jo n'era petitet, que festejava i presumia. La vida d'entera vida. Aquesta seria una altra opció on podeu veure també un conte, no?, que és contat, que és llegit probablement, que és escrit, que és oralitzat, i del qual s'aprofiten també imatges, fins i tot heu vist treballs manuals, i que tot això conflueix en una història que després s'enregistra. Clar, el fet de penjar-ho després i fer-lo públic és interessant perquè altres nanos ho puguin veure,
i entra dins del que seria una comunitat de lectors i d'escriptors. Un dels més exemples... Aquí teniu EduWiki, no sé si coneixeu EduWiki. EduWiki, tots coneixeu Wikipedia. EduWiki és Wikipedia, però per nens de 6 a 16 anys. De 6 a 16 anys. Llavors, els nanos hi entren, llegeixen, però també escriuen. Hi ha un exemple molt, molt famós d'una escola, d'un poble de prop de Huelva, d'un mestre així molt, molt espavilat, molt tecnològic, que un dia amb els seus nanos va dir: escolta, sembla que es diu San Walonso, el poble té un nom molt, molt estrany, no? Llavors amb els seus nanos va dir: escolta, anem a mirar què diu Wikipedia de nosaltres, del nostre poble, no? I van entrar a Wikipedia i van veure que Wikipedia en castellà no era res del poble, no existia, no? I clar, el sabut va dir: com pot ser això? Això no pot ser. Doncs el que hem de fer és fer una entrada a Wikipedia. I aleshores la primera activitat que vam fer va ser això, doncs van donar-se d'alta com a voluntaris de Wikipedia i en tot el grup doncs van escriure una entrada molt modesta, que ara es conserva, no?, del poble de San Juan Alonso, a la província de Huelva, a Wikipedia. I clar, aquesta primera idea de fa uns quants anys doncs va derivar: doncs no, hem d'enriquir l'entrada, veure què podem explicar, ara fem-ho en anglès, no només en castellà, eh? I aquesta és una opció que es pot trobar a molts llocs, que és de convertir els nanos, potser no de primària, més de secundària, convertir els nanos en wikipedistes o viquipedistes que contribueixin a fer entrades a Wikipedia. Clar, amb nanos petits doncs hi ha aquesta opció de wiki, que jo crec que està molt bé. I és potser més senzilla que el que heu vist abans, perquè clar, algú pot dir: home, això és més complicat, perquè aquí hem de gravar, hem de muntar, i això jo no ho sé fer. I té raó, has de saber fer determinades coses, no? Però per entrar aquí no, eh? I com molt bé deia a mi, em deia la Glòria Sanz, aquesta col·lega meva del llibre Ensenyar Llengua, un dia que fèiem una xerrada plegats, i ella té, jo soc professor universitari, però ella té alumnes de secundària, i em deia: feu blog, és pràcticament igual que fer redaccions. És el mateix, eh? L'única cosa és que canvia la manera d'accedir als llocs, però és igual, no canvia gaire, no hi ha gaire diferències. Doncs, a veure, fer això, una wiki, és igual que fer redaccions. No hi ha gaire diferències. Aquí teniu un blog de l'escola Lavínia, sembla que és, de l'escola Lavínia, d'activitats complementàries en anglès per millorar l'anglès dels nanos. Aquí teniu l'Instagram de l'escola Virulai, molt interessant treballar amb Instagram, és a dir, compartir fotografies, els moments, que els nanos escriguin fotografies. És una manera de connectar amb els nanos, que no tinguin la sensació que a l'escola estan fent coses que no tenen res a veure amb el que els interessa en la seva vida. És a dir, de documentar les coses que es fan a l'escola, d'explicar quina mena de fotografies pots penjar a Instagram i quines no. Aquí teniu l'espai de la Núria Prunés, professora de castellà, que em sembla que està al Salvador Espriu, ara allà a les Glòries, que treballa errors en els escrits. No demana als seus alumnes que vagin pel carrer dels barris del Clot i que quan troben algun cartell que està mal escrit, que facin una fotografia, que el vegin aquí, que escriguin. Això és molt senzill i és molt engrescador i és una manera més divertida d'escriure. És la típica redacció de dir: què vaig fer, què he fet aquest cap de setmana.